Hola, nenes i nens de l'Escola Frederic Mistral Tècnica Eulàlia. Mireu, la meva joguina preferida. L'altre dia, jugant, se'm va espatllar i vaig pensar: ostres, ara n'hauràs de comprar una de nova. Però els meus fills em van dir: papa, per què no segueixes els consells de l'agència Grins de l'escola? Així que vaig agafar un tornavís, vaig buscar un tutorial a YouTube i aquí em teniu, reparant el meu cotxe preferit. Escolteu, funciona a la perfecció, així que ja ho sabeu. Abans de comprar una joguina nova, si voleu fer un món més sostenible, seguiu els consells de l'agència Grins i repareu-ho.